Hola, Lucaquiles. Avui us parlaré una mica del Covid, aquesta pandèmia que últimament ens està enfonsant les vides. El Covid va començar en algunes mínimes restriccions, però que a poc es van anar intensificant. És per a tots una època que passarem, però se'ns farà difícil. En el meu cas, jo ja estic acostumbrat, perquè quan va iniciar el meu tractament me baixaven molt les defenses i m'aconsellaven que em fiqués sempre la mascareta. He tingut la sort de quasi no patir gens aquesta pandèmia. Per sort, mons pares han pogut seguir treballant en tota normalitat. L'únic que potser m'ha afectat aquesta pandèmia és en hores de rehabilitació. I a hores d'ara em faig moltes menys que fa 2 anys. Sé que estan les petites molèsties de sempre, que la mascareta m'ofega, no sé què, però bueno, no he vingut a queixar-me. No puc queixar-me d'això, perquè hi ha molta gent que ho està passant molt malament. I des d'aquí els vull dir que no es preocupin, que vagin a poc i que ho podran superar. Com jo ja vaig acabar superant el càncer que tenia. Desitjo de tot cor que aquesta situació s'acabi pronte. Vinga, ens veiem al pròxim vídeo. Un moment. Bueno, va ser, no? És per a tots un gran canvi.